Carla, i vaig a parlar de Jo Crut, el llibre que m'he llegit. Va de que un xic i una xica se coneixen en un bus i el xic, Xavier, s'enamora a primera vista de la xica, que es diu Juna. Poc a poc van quedant més vegades i es van coneixent i pues, estan en una relació. I Juna es deixa llevar per Xavier i poc a poc es van enamorant. I doncs un dia van intentar tindre relacions sexuals, però la xica, Juna, a l'entrar en l'habitació de Xavier va veure que era lletja i es veia que Xavier era un xic no molt adinerat. Aleshores a Juna això li va tirar molt per atràs, molt cap darrere. I aleshores li va dir que no se sentia segura i Xavier es va adonar de que era per els diners, perquè a ella no li interessava un xic que no fora adinerat i no li poguera donar una vida adinerada. Aleshores, ell va intentar per moltes maneres de dir-li que podia treballar, moltes coses, però ella li va dir que no. I li mandaven directes de que ella, si ell no feia res, pues, doncs ella s'anava, se podia anar i deixar la relació. Aleshores, ella li va dir que hi havia una manera d'arreglar tot això, que ara vaig a presentar el que és un poc el llibre. El seu autor és Manuel de Pedrolo, el seu títol, com ja he dit abans, és Joc Brut. L'editorial és Edicions 62 Barcelona i és un llibre de gènere entre acció i intriga i té 138 pàgines. De l'autor puc dir que és de Aranyó, Catalunya. Altres obres seues són El mecanoscrit del segon origen, que és una obra molt important, Tot o nul i Tocats pel foc. I alguna curiositat seua és que va morir per càncer en 1990 i que en 1979 va rebre el Premi d'Honor de Lletres Catalanes. La meva opinió és que m'ha agradat molt perquè ja he dit que és una novel·la que no t'esperes el final i dona aquesta sensació de voler seguir llegint-ho. Els personatges vaig a presentar els principals, que són Juna, que és una xiqueta, una dona de 23 anys, molt bonica i un poc ambiciosa, com ja hem vist. I Xavier, que és un home jove i agent publicitari que no té molta riquesa. Després de personatges secundaris està el coronel Virós, que te'l presenten com l'oncle de Yuna. Un personatge que no puc dir perquè és un spoiler. I Sorribes, que és el jefe de Xavier. Aquest és el llibre i una cita que m'ha agradat molt és: "Tu faries qualsevol cosa per mi, oi?", diu Yuna. "Sí, quina cosa?", diu Xavier. "Qualsevol cosa", repetí. "Jo per tu sóc capaç de tot, Xavier", i ell diu: "Sí". M'agrada molt esta cita perquè és com l'inici de la trama que envolta un favor que li diu Juna a Xavier i que és molt curiós i és molt arriesgat i per això m'agrada molt. Doncs m'ha agradat molt i el recomano 100%. Espero que us hagi agradat el meu resum i adeu.